Estimats amics rosegadors, em dic Stilton, Jerónimo Stilton. Dirigeixo l'Eco del Rosegador, el diari més famós de Ratalona, la capital de l'illa dels ratolins. Us haig d'explicar una història fantàstica. Tot va començar així, ben bé així. Jo també vull augment de sou. Se m'ha penjat l'ordinador. Jerónimo, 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 Jerónimo. I justament avui un periodista que et vol veure. Els meus contractes per signar. Els meus contractes per signar. I em dic Jerónimo Stilton. Formatges de bola del món. M'ha sortit un gra a la punta del nas. Ai, i justament avui. Oh, és un gra enorme. Ai, i fa mal. Provolinda. Sí, digui. Pot venir un moment? Però si ja hi soc. No hi sóc per ningú, entesos? Entesos. I si algú demana per vostè, jo què li dic? Doncs li diu que no hi sóc. Ah. Ha quedat clar? Sí, sí. Doncs ja està, ja pot marxar. És que no hi és, no el sento. Ai, però per vostè encara hi sóc. Estem parlant. Ah,
Quan deixi de parlar amb vostè, ja no hi seré. Entesos? Sí. No hi és, no el sento, no el veig. Però ara hi és, el sento i el veig. Però quan deixi de parlar, ja no hi serà, ja no el sentiré i ja no el veuré. Però ara estic parlant jo. Si parlo jo, és que he acabat de parlar. Llavors, no hi és, no el sento, no el veig i punto. Bueno, pues molt bé, pues adiós. Ai, senyor, hi ha dies que la jornada laboral sembla que no s'acabi mai. Ai. Oh! Avui és 21 de juny, el dia que comença l'estiu. Segons la llegenda, la nit del 21 de juny és una nit màgica en el que pot passar de tot. Però no pas a mi. M'estaré tot el sant dia tancat al despatx. Ai... No faré altra cosa que treballar, treballar, treballar i treballar. Ai. Ai, com pica l'orella, ai, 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 ai. Després d'un dia tan enfeinat com el d'avui, el que més desitjo és arribar a casa, ficar-me al llit i menjar-me un bon tros de formatge. Res més! Res més! Res més! Oh, no! Està plovent! Oh. I justament avui, que no duc paraigua! Oh. No suporto l'aigua freda. Justament avui, que no duc paraigua, plou i plou. No hi ha ningú al carrer, estic més sol que un mussol i plou. I cada cop plou més i plou, plou, plou i plou. Plou, plou, plou i plou. Soc un fredolic de mena, no suporto l'aigua freda. Ai! Un mortal rosegador. Els llamps i els trons em fan por. Ai! Vaig op fins als bigotis i em pesen les sabates. Tinc fred de les orelles i les ulleres entelades. Però és que avui plou, plou, plou i plou. Plou, plou, plou i plou. Quan plou a Ratalona, la ciutat queda a les fosques. No hi ha res que vagi bé. Tot és un bon merder. No passen autobusos ni taxis per anar a casa. No, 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 no. Si això segueix així, hauré de tornar en barca. Oh, justament avui, que no duc paraigua, plou i plou. I cada cop plou més, plou i plou. Uf, pa,
per fi! No hi ha res com estar a casa! Oh, no! No hi ha llum! I justament avui! Oh, hauré de buscar on són les espelmes! Ai, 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 ai! Cavaller, bon cavaller, el meu cor està trist dins un cos adormit sobre un llit de cristall per culpa de l'encanteri de la bruixa estria. Només vos, noble cavaller, podeu salvar-me d'aquest malson. Vos sou la meva única salvació. Siguis on siguis, et demano que vinguis a alliberar-me el més aviat possible. Què m'ha passat? Què hi faig aquí a terra? Oh, que fosc està tot! Oh, les espelmes! Ara ho recordo! Ai. Què hi fa aquesta capseta aquí? Què és aquest paper? Sembla un pergamí. I aquesta clau? Què deu obrir? Oh, ai, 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 ai. Per tots els formatges de bola del món, una porta daurada. I ara què faig? Potser amb la clau. Noble cavaller sense màcula i sense temença, quina gloriosa gesta heu vingut a intentar? Em dic Stilton. Jerónimo Stilton. No sóc un cavaller, jo. Sóc un ratolí, només això. Oh, no, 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 no. Així no anem bé, cavaller. Necessitem coses fortes. Torneig, damiseles, duels. Oh! Però què tenim aquí? Si és la capseta de música de Flor Diana. L'he trobat a casa meva. Hi havia això. Un missatge de sa majestat, la reina de les fades. De qui? No s'entén res. De Flor Diana, la reina de les fades. Està escrit en alfabet fantàstic. Ho sé, perquè aquí on em veieu, sóc un gripau de primera classe, llicenciat per la prestigiosa Universitat d'Èlfics i especialitzat en fadalologia, gegantologia, nomologia, intèrpret diplomat en llengua fantàstica, entre moltes altres titulacions. Observeu. Oh! Ostres!
Uau! Oh, cavaller ardit, sols vos em podeu alliberar. Aneu de pressa. Flor Diana confiada, espera. Ràpid! Agenolleu-vos i aixequeu la vostra mà dreta! Què en fareu? El jurament de la mandràgora! Sí, ella! Diu que només vos la podeu salvar! Deu saber per què ho diu. Vinga, agenolleu-vos i doneu la vostra paraula d'honor que salvareu Flor Diana! Però no sé com! Jo tampoc! Però què hi farem? Dono la meva paraula d'honor de rosegador que salvaré a Flor Diana. Bravo, cavaller! Ara hem de travessar 7 regnes amb 7 portes fins a arribar al regne de les espades. Ho enteneu, cavaller? 7 regnes, 7 portes. A partir d'ara som una companyia, la companyia de la fantasia! Jo seré el vostre guia oficial, your official guide. No oblideu la capseta de música, és el vostre talismà. Conté tot allò que necessitareu per aquest viatge. Endavant, les atxes, i sense por! 7, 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
sirenes i fullets de dracs, peles i noms. Tacatà, tacatà. Set reles per recordar, peripècies i perills, heroïsmes i valors. Molt cangrel i molta por. Tacatà, tacatà. Cavalgant aparegué, alt i fort un cavaller, amb ulls blaus i cabell ros, armadura i sense por. Tacatà, tacatà. No sóc un cavaller. Que sí que ho sóc. Us dic que no. Jo us dic que sí, us dic que sí. Set, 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 set. Set, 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 set. Com set notes musicals. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Set són les vides d'un gat, és l'arc de Sant Martí. Tacatà, tacatà. L'Ordiana està en perill, no hi ha temps, hem de marxar. He promès el jurament a fantasia i falta gent. Tacatà, tacatà. Set regnes cal travessar, plens de bruixes i gegants, de sirenes i fullets de dracs, fades i gnoms. Set regnes cal travessar, plens de bruixes i gegants, de sirenes i fullets de dracs, fades i gnoms. Tacatà, tacatà. Set, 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 sí, som set. Uf, quina pudor de sofre! Vet aquí el regne de les bruixes! Me'n vull anar a casa! Eh? Ah, no, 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 cavaller! Ha arribat el moment que tant esperàveu i això ho hauríeu d'haver pensat abans! La vostra primera prova és... a travessar el regne de les bruixes! Per sort, en conec un passatge secret que ens durà fins la següent porta, però heu de vigilar molt, cavaller! Perquè també queda molt a prop de Rock Strix, el palau de la reina de les bruixes. Aquest passatge me'l va revelar la meva àvia Grepa, que era cosina de la perruquera del nebot del porter, de la germana del podòleg, del sastre del majordom, de la quiromàntica, de la Maia anomenada. I qui és la Maia anomenada? Però de quin món veniu, cavaller? No sabeu qui és la Maia anomenada? No, no sé qui és la Maia anomenada. Com li dic jo ara? Doncs és aquí la quiromàntica del sastre, del podòleg, del porter, de la germana del sastre... Un moment, un moment. Podries ser una mica més precís? Sí, home, sí. Estria! Ai, ai! Ai. Ara us revelaré el passatge secret, eh? Però m'heu de prometre que no li direu mai a ningú. Paraula d'honor de Rosegador, que no el revelaré mai a ningú. Paraula de Jerónimo Stilton. Sobretot que no ens vegin.
M'ensumo que algú s'acosta al meu nas. Tronats viatgers que m'heu despertat. El bec nou xafat sense el meu permís. Sigueu malvinguts a Can Roc Estrix. Pobrets inconscients, que us feu els valents? Ja cal que mireu on fiqueu els peus. No fos cas que algú s'hi encés un conjunt. I amb vulgars escarbats fóssiu transformats. Som la corda descontenta de les bruixes, dolentes, pudentes i lletges també, amb arrugues peludes i lletosos els cabells, i ens encanta fer molta pudor de peus. No hi ha bruixa que suporti el sabó, no ens traiem el barret ni per anar al llit, i només ens pentinem quan plou i fa sol, i ens encanta fer molta pudor de peus. I ens encanta fer molta pudor de peus. Ens agrada volar amb l'escombra al cul, fer maleses, pocions i encantaments, maleficis, perfídies i alfitres de mar. I ens encanta fer molta pudor de peus. Endrapem i ens cruspim allò que es mou, sobretot si són nens i grassonets. No hi ha bruixa pitjor si no pot menjar. I ens encanta fer molta pudor de peus. I ens encanta fer molta pudor de peus. Silenci! Avanceu! Jo no hi vaig! Vos sou el cavaller! Escriva més i tu! Avanceu! No. Ni de broma. Prou! Qui ets, foraster? I què desitges? Poderosa sobirana, em dic... Adéu, Stilton! Jerónimo Stilton! Calla! Ai, ara m'he fet caca! Esclar! Caca! Ell és el cavaller sense màcula i sense temença. Gràcies, sobirana. Us demano el permís per travessar el vostre regne. Caca! Sí, però... Primer tastareu el meu paté de porc senglar. Caca! Panarola! És que resulta que el cavaller... fa dieta. Dieta? Sí, que no ho recordeu, cavaller. Fa dies que feu dieta de menjar i de beure. No. Senyor, heu d'escoltar molt bé el que ara us diré. Qui entra al regne de les bruixes no n'ha de menjar o beure res, perquè si no, no podrà sortir mai. Oh, ostres! I tots vosaltres ens heu d'ajudar. Cada cop que la bruixa ofereixi alguna cosa per menjar o per beure en Jerónimo, heu de cridar ben fort que no. Entesos? Provem, eh? A la de tres. Una, dues i tres. No! Oh, ha de ser més fort. Un altre cop, eh? Una, dues i tres. No! Què són tants escarbats cridant? Que amb tant xivarri no em puc concentrar. Ai, per cert, qui és qui fa dieta? Jo. Oh, va, però si un dia és un dia i a més... Estàs molt prim, panarola. Va, bon cavaller, que tastareu... el meu paté de porc senglar. Porc senglar! Però no puc. Ai. No voldreu ni una mica de... De pastís farcit de... llebre! Tinc gana! No, cavaller, no! És que és pastís farcit de llebre! No, cavaller! No, escriva, ja no! No, cavaller! Majestat! Ai, no voldreu provar ni que sigui un trosset de... de pastís greixós de morro de maca! Morro de pastís!
Us dono les gràcies, però no puc. El meu amic té raó. Fa uns dies que ni menjo ni bec. Doncs si no vol res, l'hauré de donar. Això no podrà dir que no! Formatge blanc! Formatge blanc! El meu preferit! És formatge! No! És que m'encanta el formatge! No m'he fet res! Estic a dieta. Menys mal. Us penedreu d'haver vingut a Rocastrix. Us convertiré en escarbats com la resta d'altres ingenus viatgers. Però si això és una planta de mandràgora. No creix en el meu regne des de fa 375 anys. Ja! La necessito per fer les meves pocions màgiques. D'això, majestat, us proposo un tracte. Us oferim la mandràgora a canvi que ens deixeu passar al vostre regne. Demaneu-li també el formatge, el queso de chis el formaggio. I que ens doneu el formatge, el formaggio. Per ser un ratolí ets més intel·ligent del que em pensava. Un moment, que ho he de consultar. Hola, però què fas? Sí, doncs el que em dóna la gana, que no ho veus, no ens convé, que ara ens convé, clar que sí que ens convé, burra, que no ens convé, que sí que ens convé, que no és prou! Com una cabra! Accepto el tracte. Hola, mandràgora. Per fi estem juntes i podrem fer moltes maleses. Ja podeu marxar. Però ens tornarem a veure. Som la cordes contenta de les bruixes. Dolentes, pudentes i lletges també. Amb arrugues peludes i llardosos els cabells. I ens encanta fer molta pudor de peus. Endrapem i escrupim allò que es mou. Sobretot si són nets i grassonets. No hi ha bruixa pitjor si no pot menjar. I ens encanta fer molta pudor de peus. I ens encanta fer molta pudor. Per fi, un lloc tranquil i relaxant. Aneu en compte, cavaller. Ens endinsem al mar? Que no sóc cap cavaller. Com t'he de dir que... Mira! Jo us he dit que ens endinsàvem, cavaller. Però què fas? Si jo no puc respirar sota l'aigua. Relaxeu-vos i proveu de respirar. Puc respirar! I també puc sentir la veu dels peixos! Aquest és el Gran Blau, un mar molt especial! Mira! Se'ns acosta una balena! Fa uns sorolls molt estranys! Ens està saludant i donant la benvinguda! Saludeu, cavaller! Saludeu! Hola! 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 D'on ve aquesta música tan bonica? De Castell Corall. És el vals de la balena blanca. Ai, cavaller! Hauríeu d'arreglar-vos una mica, eh? Thalassa és una reina que no suporta que ningú vagi desarreglat. I què vols que faci? No ho sé. Mireu dins la capseta de música! No se sap mai!
una pinta. Ei, tu, bufó! Què hi tens, aquí? Hi veig alguna cosa que brilla. És una joia! És una joia! Ah! És una joia! És preciosa! Gràcies, bufó! No suporto que em diguin bufó! Digueu, què voleu a canvi? Majestat, deixeu-nos travessar el vostre regne. Ui, ets massa bufó per marxar tan de pressa. Estic orgullós de la vostra invitació, majestat, però amb el vostre permís... Che! No et deus pensar que t'escapoliràs així com així, oi? Soc jo qui decideix quan pots marxar. Saps ballar el vals, bufó? Sí, majestat. Saps cuinar, bufó? Sí, majestat. Estàs casat, bufó? Casat, majestat. Sí, casat, bufó. Casat, casat. Casat, casat, casat. No, majestat. Fantàstic. Et casaràs amb mi. Vull un vestit carregat de perles, un vel d'escuma de mar, una diadema de finíssima mare perla, un ramet d'anemones de mar, una carrossa nupcial tirada per 1.000 dofins i tot això ho vull per demà. Demà em caso, és fantàstic, vull que sigui perfecte, genial. Tot al dent té tot a punt i res no pot fallar. La, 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 la. Demà em caso, serà hora, aquest cop no se m'escaparà. Ja tinc nòvio molt bufó i amb un granet al nas. Vull, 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 vull que ens casi un peix espasa. Amb aquella sirena boja! Es volia casar amb mi? Sí, ja ho sé, que es volia casar amb vos, però també es va voler casar amb mi, eh? Fa molta calor i em costa respirar. Oi, senyor! Us revelaré una xafarderia. El rei d'aquest regne, Brases III del Socarrim, més conegut com el Socarrat, està bojament enamorat de la princesa Flameta Ardent, però no s'atreveix a declarar-s'hi. Oh! Ai, l'amor, l'amor. Em dic Alice, i fa estona que us estic observant. I amb quin dret ens esteu observant? Amb tot el dret del món. Sé quina és la vostra missió, i si em deixeu, jo també participaré amb vosaltres per salvar Flor Diana. Poso tot el meu saber de domadora de dracs de plata al servei de Flor Diana. És la princesa dels dracs de plata. Una domadora de dracs de plata? Ets una domadora de dracs de plata? Sí.
Una domadora de dracs de plata! Una domadora de dracs de plata! És una domadora sí, sí, de dracs sí, sí, de... Sí, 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 sí! De plata! De palata! Caram, cavaller! Sembla que sigui la primera vegada que us trobeu amb una... Ah! Una domadora de dracs de plata! Benvinguda a la companyia. Serà un plaer tenir-te al meu... al nostre costat. Ai! Ah! El gos! Qui ha parlat? Si jo no parlo, ningú no parla. Si jo no riu, ningú riu. Qui ha parlat, eh? Qui ha parlat, he dit? Ell! Ets un covard! Però si és la meva amiga Alice, la domadora de dracs. Intentes domar-me, Alice? No, majestat. Us proposo un repte molt més interessant. Si descobrim per què us tapeu la boca, ens deixareu creuar el vostre regne? Accepto el repte. Entesos? Però què fas, boja? Xxt! Deixa-la fer! Majestat, potser només m'ho sembla a mi, però em sembla que sospireu. Ai, sí. Potser només m'ho sembla a mi, però em sembla que és per amor que sospireu. Ai, sí, flameta. I no heu pensat de declarar-vos-hi? No! Ah. Ai, ai. Però, i quan ho penseu fer, no és prudent fer esperar una dama, eh? No és la millor manera de començar una relació. Quan recuperi l'humor per fer-ho. Majestat, sabeu quin és el súmum d'un drac? No. Que tingui la gola inflamada. Ai. Veig que heu recuperat l'humor, majestat. I també veig que us falta una dent. Deu ser per això que no somreia, eh? Una dent gegant? Oh. Em sembla que aquesta dent és seva, majestat. És perfecte. Per fi ara ja podré tornar a somriure com abans. I podré demanar en matrimoni la dolça flameta. Majestat, us oblideu del pacte. Com? El pacte, majestat, el pacte. Sí, sí, heu dit que acceptàveu el pacte. Necessitem travessar el vostre regne per anar al regne dels follets. Els follets són insuportables. Estan com una cabra. Un pacte és un pacte. Però abans de marxar, t'hauré de donar un salt conduït. Ai, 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 ai! Ai. Crema, oi? Ja ho sé. Però més tard o més d'hora m'ho agrairàs. La porta de maragda dels follets és al nord. Tot està escrit a les estrelles. Només cal llegir-les. Per tots els formatges de bola del món! Com cou el salt conduït que m'ha donat el rei Brases III? Cavaller, doneu-me la mà. La saliva dels meus llavis farà que no noteu tant el dolor. Ho vaig aprendre dels meus avantpassats. Oh, gràcies. Per cert, cap on ens dirigim exactament? Sí, cap aquí. Cap allà. Bé, en realitat... tant hi fa. Podries ser una mica més precís? Cap aquí, cap allà. En realitat, tant hi fa. En resum, que no tens ni idea d'on som, oi? Ei, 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 ei. Certament, no en tinc ni idea. Oh. Ens guiarem per les estrelles. El rei Brases III ha dit que llegíssim les estrelles. El més important és localitzar el carro petit. I on penses trobar un carro a aquestes hores? Just al costat del carro gran. El carro gran. Si trobem el carro gran, veurem el carro petit i trobarem l'estrella polar, que és la que sempre indica el nord. Tot, absolutament tot, està escrit a les estrelles. Només cal saber llegir-les. A les estrelles. Oh, oh, és fantàstic! Mireu, per una banda
tenim l'ossa major, o el carro gran. I just a la seva dreta podem veure l'ossa menor, o el carro petit. I allà, al final de la seva cua, hi ha l'estrella polar. Ho he vist? Un estel fugaz! Ràpid, tanqueu els ulls i demaneu un desig. M'agradaria! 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 Ai, sí! M'agradaria ser més alt, però no sóc alt, ni vell, ni fort. Blaus ni el cabell ros. Un ratolí, això és tot. No duc cuirassa ni cavall, ni tampoc sóc gaire valent. No sóc el príncep desitjat, només un pobre il·lusionat. Qui pot voler? Qui pot voler? Qui vol besar? Qui cama curt, orellut i pelut. Rosegador, no hi ha princesa, no hi ha tendresa pel pelut. Cama curt i orellut, escollit i a ser triat. Qui pot voler? Qui pot voler? Qui vol besar? Qui vol besar? Amb cama curt, orellut i pelut. Rosegador, no hi ha princesa, no hi ha tendresa pel pelut. Cama curt i orellut. Ens mantinguem units. El regne dels pollets és molt traïdor pels visitants novells. D'on ve aquesta música? De Gran Campaneta, el palau dels pollets entremaliats. Sona bé. Ui! Ja! Miri, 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 miri! Ui! Happy to you tomorrow, happy to surefy tomorrow. ¿Quieres ser mi amigo? ¿Quieres ser mi amigo? ¿Quieres ser mi amigo? ¡Uos! ¡Oya, eubnesu hipnuse conat! ¿Qué? Com parla així no s'entén ni papa. És el rei dels follets. Es diu Gingebre. A Gargam, el ralrup, ets el trasor. Com? Diu que som uns tanoques. Uns tanoques? Com ho saps? Molt senzill, perquè està parlant al revés. Ah, entesos! Majestat! Mequito minorec, notlitz. Què?
Em dic Stilton, Jerónimo Stilton. Ah! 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 Per què parleu al revés? El inglés se enseña mal. Punto. Eu crec que... Oh, vaja! Veig que sou més gest del que em pensava. I es passa de que feu per aquí, borinots! La reina de les fades està en perill! Oh, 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 madre mía! Oh, madre mía! Auxilio! Me desmullo! No te la fotis! S'ha matat el Paco! Necessitem travessar el vostre regne el més aviat possible! Eh? Jamás! Que tu t'emboges al meu regne no t'ho permetré ni que em signis un paper. A mi m'ha gustat el pipiribipipi i el bo-bo-bo-bo-bo. Perdoneu, però algú ho havia de dir. Arco romano, qué bonito! Per desgràcia, aquest rei sempre fa el contrari d'allò que li demanen. Qué verde está todo. ¿A qué huelen las nubes y las flores? ¿Y la panceta con chorizo? ¡Ah! ¡Ho habeu vist! ¡Una corda de violí! Manuel, la marrilla relaja, ¿eh? ¡Fullets, 10 points! ¡Guapo! ¡Oh, gracias! En realitat, hem vingut fins aquí per... Per entregar-li aquesta corda de violí. Exacte, sí. Clar. Perquè voldríem gaudir dels seus concerts. Sí. Perquè no tenim la més mínima intenció d'anar a Salva Flor, Diana. No. Ens quedem de vacances a Gran Campaneta. No! Ai! Us obligo a marxar. Oh, que asco! Jo mateix us acompanyaré fins a la porta del Zafir. No fos cas que us ho repenséssiu. Però per on cau la porta del Zafir? Ah, cap aquí. O bueno, cap allà. En realitat, tant hi fa. Però per què no te calles? Si no, per què no balles? Ai, ai, ai! Allo, al·luci, al·lucinacions, vista amb la vista, veus el que no veus? Allo, al·luci, al·lucinacions, són falses il·lusions, al·lucinacions! Allo, al·luci, al·lucinacions, vista amb la vista, veus el que no veus? Allo, al·luci, al·lucinacions, són falses il·lusions, al·lucinacions! Sempre és el que és, ni això, ni allò. És un treball en clos, és un trencaclos. Les falses il·lusions, al·lucinacions. No sempre és el que és, ni això, ni allò. És un treball en clos, és un trencaclos. Les falses il·lusions, al·lucinacions. Una errònia realitat, un dibuix no ben entès. Un trasprim, un trasgruixut pot. Ai, el resultat, un enfoc mal enfocat. Un miratge en el dosset, un perfil molt definit que confon el més pintat. Mare, bona, bona, pizzuta, bona, papa, bona, viruri, tutu, i, au! Piru, pau, bona, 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 no, riruri, dau, bona, bona, pipu, piru, pau, guapa, piruri, dau. Allu, al·luci, al·lucinacions, vista amb la vista, veus el que no veus. Allu, al·luci, al·lucinacions, falses il·lusions, al·lucinacions. Allu, al·luci, al·lucinacions, vista amb la vista, veus el que no veus. Allu, al·luci, al·lucinacions, falses il·lusions, al·lucinacions. No sempre és el que és, ni això, ni allò. És un treball en gros, és un trencaclos. Falses il·lusions, al·lucinacions. No sempre és el que és, ni això, ni allò. És un treball en gros, és un trencaclosques. Falses il·lusions, al·lucinacions. Falses il·lusions, al·lucinacions. Falses il·lusions. Són al·lucinacions. Yeah!
Majestat, us demano que no ens dieu on es troba la porta del safir. Que peste, que peste. Oh. Com m'heu suat. La porta? Però si és aquí al costat. A la bonita, a robar carteres, que jo me voy de rebajas. Tiri, tiri, tiri. El de la quarta fila, póngase la mascarilla, respete el protocolo. Aquí, a on? Che. Lista. Primer, els enigmes i després, la porta. Com se queda muerta. Però quins enigmes? Si no sabeu la resposta, us quedareu sense porta! Què? Entesos, quins són els enigmes? Més val que aneu en compte, cavaller. Un enigma no ben respost i la porta s'ha fos. Ai. Que sou gaire dotat pels enigmes, cavaller? Ai. Oh. Va, comencem! Molt bona decisió, cavaller. Qui us ofereix el temps, factor energia. Ho veieu? Primera pregunta. Quina és la cosa que com més calenta està, més fresca és? Temps! La cosa que com més calenta està, més fresca és... Ostres, jo no ho sé. Vosaltres ho sabeu. No tinc ni idea, jo no. Què podria ser? I si els hi preguntem amb ells? Clar. Vosaltres sabeu quina és la resposta? Què? El què? Ai, no ho sento bé. El què? El què? El pa. El pa? El pa? Ostres, és el pa! El pa? Ah, ja ho tenim! I la resposta és... El pa! Correcte! Sí! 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 Següent pregunta. Tothom ho sap obrir, però ningú no ho sap tancar. Què és? Temps! Ui, que no, és molt fàcil. No. Una finestra. No. Ja, una capsa. Ja no. Què ha de ser? Els ulls. La punta no. De la llengua. Les mans. Què? Les cames. Però ens diuen alguna cosa. El què? El què? Ai, no ho sento bé. Què dieu? Hello! L'ou! És l'ou! És l'ou! Ja tenim la resposta. La resposta és... L'ou! Correcte! Sí! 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 Última pregunta. És la cosa més desitjada, però que quan s'obté no te n'adones. Què és? Temps! Una cosa molt desitjada... Oh! Oh! Digues! Digues! Tic-tac, tic-tac, ah, no. Tic-tac! Us quedeu podeu sense parla! Podeu ajudar l'última pregunta? Si tens... Sabeu què és? El què? És quan te l'acabes. Ai! Què? Què? No ho sento, el què? Ah, la son! La son! Oh, però aquest cop ho direm tots alhora. Quan compti fins a tres, entesos? Ja ho tenim! Eh? I la resposta és... A la una, a les dues i a les tres! La son! Correcte! Sí! Sí! Ens veiem la setmana que ve, aquí i a la mateixa hora. I recordeu, si no sabeu la resposta, us quedareu sense porta! Quina olor de maduixes! I de bolets! I de pomes! I de gerds! I de mores! I de gominoles! Potser només m'ho sembla a mi, però em sembla que acabo de sentir aquell fullet tronat. I vostè qui és? Soc Boletus, cavaller, el rei dels gnoms.
I ella és la meva esposa, la reina Fritilària. Oh! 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 Ai, ai! Estimat, estimadíssim cavaller, sou valent de debò. Permeteu-me que us faci un petó a la punta dels bigotis. Cavaller, gràcies al cel que sou aquí. Només podrem salvar Flordiana! Ai, si estem units. Si estem units? Sabem quina és la vostra missió. De fet, no es parla d'altra cosa en tot fantasia. Us volem ajudar. Aleshores, podríeu donar-nos una guia per anar al regne dels gegants? I tant que sí! Seré jo, més ben dit, serem nosaltres, els vostres guies. La reina i jo us voldrem ajudar a salvar Flordiana! Ui. Fantàstic! Doncs no podem perdre temps. Ja cal que us abrigueu bé. Allà on anem fa tant de fred que l'alè es condensa i fa nuvolets. Doncs benvinguts a la companyia! Amb vosaltres ja som 5! Sí! Sí! Companyia, som una companyia, la companyia de la fantasia. Tots per un i un per tots. El nostre codi d'honor, ajudar-nos, protegir-nos, sempre i en qualsevol lloc. Auxiliar-nos, assistir-nos, és la nostra regla d'or. Companyia, som una companyia, la companyia de la fantasia. Companyia, som una companyia, la companyia de la fantasia. Perdoneu, cavaller, on és el vostre cavall? Si cavall no en teniu, hauríeu de tenir. Ja ho heu dit tot mateix, és cosa de cavaller. En això no aneu fi, jo sóc només un ratolí. Companyia, som una companyia, la companyia de la fantasia. És tossut, molt tossut, té una mula per cavall. No cal que us hi esforceu, sempre ho respondrà el mateix. Ja ho heu dit, majestat, és cosa de cavallers, en això no aneu fi, jo sóc només un ratolí. Pot guardar-ne el secret. Per ser un bon cavaller, l'esperit n'és el primer. Companyia, som una companyia, la companyia de la fantasia. Un per un i un per tots, el nostre codi d'honor. Ajudar-nos, protegir-nos, sempre i en qualsevol lloc. Auxiliar-nos, assistir-nos, és la nostra regla d'or. Companyia, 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 la companyia de la fantasia. Companyia, som una companyia, la companyia de la fantasia. Cavaller, no camineu damunt del gel. Ei! Que es podria trencar! Ai! Oh! Els crematxinos! Els crematxinos!
No el podem deixar al gel, o es morirà congelat! Iep! Amunt, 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 va, amunt, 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 avall, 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 dreta, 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 jau, arrenquet! Escribatxinos, escribatxinos! Escribatxinos? No el podem deixar així. Hem d'intentar crear escalfor amb les mans. Freguem-nos les mans ben fort. No funciona. No n'hi ha prou. Tots els nens i nenes ens han d'ajudar. Heu de fregar-vos les mans ben fort. Oh, no n'hi ha prou. Tothom dret, nens, nenes, pares i mares, hem de picar ben fort de mans per trencar el gel. Tothom dret, tiets i tietes, avis i àvies, a picar de mans! Funciona! Sí! Escriva, que content estic de tornar-te a veure. Jo també estic molt content. Congelat, però content. Gràcies a tots vosaltres. M'heu recuperat i m'heu salvat. Aquesta és la força de la companyia. Ajudar-nos sempre i en qualsevol lloc. Ui, però pobre de mi. Em costa moure'm. No sé si podré seguir. Agafeu-vos a mi. Teniríem bé unes bones fregues de farigola. Mireu! Vet aquí el camí dels antics reis. Oh! Hem de seguir aquest camí. Estàs segur que en aquest regne ja no hi viu ningú? Seguríssim, seguríssim, seguríssim! Per què ho dieu? No ho sé. He tingut la sensació de que algú en seguia. Per tots els formatges de bola del món. M'han caigut les ulleres. Jerónimo. I sense ulleres estic perdut. Jerónimo. No hi veig més enllà del nas. Jerónimo! Però què és això? Un gegant! Perdoneu, no us havia vist. A veure si anem amb una mica més de compte. Ets molt petit, però caram, com xiscles. Qui ets? Em dic Stilton, Jerónimo Stilton. Stilton? Ah, dels cavallers Stilton, que eren famosos pel seu color blau. Diuen que el color blau era perquè menjaven molt formatge blau. Que no, que no, que no sóc un cavaller, jo. Ui, de tant mirar amunt m'estic mereixent. És tan alt com un elefant. Jo encara diria més. És tan alt com... Dos elefants. Escolta, encara no ens has dit com et dius. Jo pertanyo a la noble casa del Gran Falcó, però ja no tinc nom. El vaig oblidar fa molt de temps. És una llarga i trista història. Tot va ser per culpa de la Fúria Blanca, això que vosaltres anomeneu allau. Jo conec la teva història. Creia que només era una llegenda. Sí, sí, definitivament és altíssim. Molt més que dos elefants. Sí, ja t'ho he dit jo. És tan alt com... Estimat, estimadíssim, ja està. Ai, sí. Veniu, veniu, he pensat que... Quina nena. Sí, va. Sí, clar. Sí, sí, sí. Escolta, dius que no tens nom. I la companyia proposa que et diguis... És un nom que he trobat escrit en un paper dins de la capseta de música. Et diràs... Cor fort. Cor fort. Cor fort. Cor fort no és una llegenda. Cor fort no és un elefant. Cor fort de veu tronadora. Cor fort és l'últim gegant.
nit la fúria blanca va venir i el seu castell va convertir en un taüt gèlid i trist. Fill d'una gran estirp reial, hereu del regne dels gegants, el més petit dels seus germans, de 12 ell es va salvar. Cor fort, tu és una llegenda. Cor fort, tu és un elefant. Cor fort, de veu tronadora. Cor fort, és l'últim gegant. El que va ressorgir del gel i una ossa va criar, el que va néixer en un palau i que en un cau es va educar. Corfort, per què no ens acompanyeu en el nostre viatge? Quan ha de durar aquest viatge? Va, què hi dius, eh? Què hi dius? Dic... Doncs dic que sí. Sí! Què és aquest soroll? Ui, perdoneu, perdoneu. Uf, són els meus budells. Ui. T'anirien bé unes herbetes de Maria Lluïsa. Sí, sí, sí. Voleu dir que aquest soroll s'arregla amb unes herbetes? Oh, el soroll cada vegada és més fort! Sí, sí, el soroll va augmentant. Realment fa molt soroll. Ai, pobre de mi. Correu, la fúria blanca. Què? Que diu que ve la Núria. La Núria? La Núria que canta. La fúria blanca ve cap a nosaltres. La fúria! La fúria blanca! Correu, correu, correu! Ai. Sortiu per la porta de diamant que teniu darrere vostra. La porta! Oh. La porta! Oh. I ara què? En Cor fort, l'hem d'ajudar. Gràcies a ell estem vius, no el podem abandonar. Molt bé, si ningú va, ja aniré jo sola. Alice, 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 Alice. Tots el trobem a faltar. Però ara no hi podem fer res. Hem d'estar més units que mai. Cor fort. Mireu! Un unicorn de corn de plata. Sabíeu que els unicorns de corn de plata tenen la facultat de curar les ferides i de neutralitzar els verins? Algú de vosaltres està ferit? O s'ha menjat un bolet verinós? Jo no. Ni jo. Per què ho dius? Doncs perquè el flamant unicorn de corn de plata ve cap a nosaltres! Ai, em sembla que no li fem gaire gràcia, eh? Oh, es pensa que el volem domar. Tranquil, tranquil, que ningú et vol domar. Tranquil. Calleu! Està intentant dir-nos alguna cosa. Home, i tant! Intenta dir-nos que si no marxem d'aquí ara mateix, ens clavarà el seu corn de plata al cul. Ai. Un moment! Demana si hem vingut a salvar Flor Diana. Sí! Diu que ens hem d'afanyar. La reina de les bruixes està a punt d'arribar. La reina de les bruixes? Afanyar! On hem d'anar? Ja m'ho ha dit.
Seguiu-me. Ui. De veritat, només em faltava això ara, haver de seguir ordres d'un unicorn de corn de plata. Aquest és el bosc dels records perfumats. M'ha dit que ens hem d'afanyar, perquè no ens convé passar la nit en un bosc encantat. I per què ens ha dit que no ens convé passar la nit en un bosc encantat? Mira, ni ho sé ni tinc ganes de saber-ho. A més, tampoc podem, que hi ha toc de queda, eh? A les 10 tothom a casa. Ui. Però... fins on hem d'anar? Ja arribem. Oh. Au, va, marxem. Algú em podria dir d'on surt aquesta boira verda? Verda i espessa. Bis, bis. Uf, i no es veu res. Si en Corfor fos aquí, ens podria guiar. Oh, i quina catipent. Aquesta boira fa pudor ortiga podrida. Ai, ai. Això és pudor de troll. És pudor de troll. Oh, aneu en compte amb els trolls. Són aliats de les bruixes. Surten de nit i s'han fet amos d'aquest bosc. Vet aquí el comentari de l'unicorn. L'única cosa que els fa por és la llum del sol. Bis, bis! Oh, no suporto els trolls! Quin fàstic, els trolls! Quina pudor, els trolls! Que fastigosos, els trolls! Que lletjos, els trolls! Troll, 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 tan oca repugnant, odiós i lleganyós, això és un troll, troll, troll. Troll, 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 tan oca repugnant, odiós i lleganyós, això és un troll, troll, troll. Té un nas com una patata, d'on li penja la candela, i els nadius amb tous de pèl. Que furguen amb ungles grogues, ja ho veieu, això és un troll, troll, troll. Tan oca repugnant, odiós i lleganyós, això és un troll, troll, troll. Troll, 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 tan oca repugnant, odiós i lleganyós, això és un troll, troll, troll. Fastigos i ronyons. Ja ho veieu, això és un troll, troll, troll. Tan oca repugnant, odiós i lleganyós, això és un troll, troll, troll. Troll, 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 tan oca repugnant, odiós i lleganyós, això és un troll, troll, troll. L'envolten milers de mosques, les puces i els polls també, de berrugues, pèls i panses. En tenen el cos tot cobert. Ja ho veieu, això és un troll, troll, troll. Tan oca repugnant, odiós i lleganyós, això és un troll, troll, troll. Troll, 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 tan oca repugnant, odiós i lleganyós, això és un troll, troll, troll. Ho sentiu? Són els tambors que anuncien l'arribada de la reina de les bruixes! Ens estan rodejant! Ui. Eh! Necessiteu ajuda, senyor? Qui em crida? Sóc aquí, senyor! A on? Aquí, davant de l'arbust, senyor! Ah! Ah! Ets un camaleó, per això no et veia. Em dic Pústula, senyor. I què hi fas aquí? Saber si puc servir-lo servilment, senyor. Oh, servir-nos servilment? Oh, oh, i tant que ens pots ajudar. Som aquí per salvar la reina de les fades, que... Eh? Com dieu, senyor? Dic que som aquí per salvar la reina de les fades, que... Agatagno! Eh! Eh! Però què li ha agafat aquesta, ara? De què em sona a mi el nom de Pústula? D'infecció, de tumofacció, de gra, potser... Oi, parlant de grans, heu vist el gra que li ha sortit al Jerònimo a la punta del nas? Un bon gra! Sí, senyor! Jo diria més que un bon gra! Un senyor! És que em fa pensar en una mena de... De bolet! Em recorda un rovelló! Doncs a mi em recorda un bunyol de vi! Doncs a mi em fa pensar com en una mosca! És que no n'hi ha per tant! A més, el fa més interessant. Li dona una personalitat diferent.
Per cert, on és? Ja t'ho he dit, ben bé, a la punta... En Jerónimo, on s'ha ficat? És una espia, és una espia! Una espia? Sí, sí, Pústula. Pústula és una espia dels trolls i de les bruixes. L'he anat a buscar perquè li havia caigut un caramel i li volia tornar. Quan m'hi estava acostant, he vist com avisava Estria. Hem de marxar abans que no arribin. Marxem, marxem, marxem. Ai! Yeah! Ai! Què et pensaves que aconseguiries venint aquí? Tu com ets d'un món on ja ningú creu en la fantasia. Però si amb prou feina saps distingir entre... Ah, entre una fada i una bruixa! Aviat es farà de dia. Hem de distreure la reina de les bruixes. Les bruixes i els trolls no suporten la llum del dia. Majestat, ja esteu satisfeta? Ja heu vençut. El regne de la fantasia és vostre. No! No estic satisfeta. Ara que el regne de la fantasia és meu, cercaré altres mons per conquerir. Desencadenaré el meu obscur exèrcit. Escamparé les tenebres per tot arreu. Serà una nit perpètua plena de malsons. Majestuosa i excel·lentíssima sobirana. Què? Recordeu la promesa que em vau fer? Jo vaig portar a Flor Diana la rosa enverinada. Jo vaig fer que Flor Diana s'adormís. Recordeu, majestat? Vos vau prometre que desfaríeu l'encanteri que em va fer tornar-me en un camaleó. Va ser tu? Però com és possible? Només feia el que em demanava. Que il·lus. Segur que ara vols una recompensa, oi? No, no penso complir cap de les promeses que et vas fer. Així aprendràs que la paraula de bruixa es val tant com el fum. Obeeix! La paraula no és cosa de bruixes. Les promeses se'n van amb el vent. La veritat és com una butllofa. Una bola, una farsa, un invent. El poder és la meva consigna. Puc mentir per tenir més poder. De poder-me i n'estic satisfeta. Em volgués la llum i tot el poder. Un exèrcit obscur i terrible. Enviaré a conquerir tots els mons. Disfruteu d'aquest gran espectacle. Per fer-ho a tenebres malsons. Sola, destrita la reina negra, fos terrible, obscur i tenebrós. Criatures dolentes, malvades, fastigoses, pudentes, salvatges. Cavallers sense cor, homes llop, formigues amb líquid corrosiu, fantasmes, xucles, sons, gèneres humans.
Mireu! El castell de cristall està envoltat per la boira verda! Com ens ho farem per entrar-hi? Cavaller! Jo puc ajudar-vos a entrar al castell de cristall, però què? Aneu en compte, cavaller. No us fieu d'un camaleó traïdor que es diu Pústula. Per què us hauríeu de fiar d'algú que ja us ha traït? Un moment, per què ens vols ajudar? Ja has sentit els meus amics, per què m'hauria de fiar de tu? Pel tros de formatge, cavaller. Pel tros de formatge? Quin formatge? El tros de formatge que guardeu a dins de la vostra motxilla. Com ho saps que guardo un tros de formatge? Perquè abans hi he furgat una mica. Mira, et donaré el formatge a canvi que ens deslliguis i que ens diguis com arribar al castell. I doncs, em dius per on puc arribar al castell de Flor Diana? Quan vaig haver de fugir del castell de cristall per donar la rosa enveguinada a Flor Diana, vaig deixar darrere meu un senyal. 13 caramels verds. Per si havia de tornar, no se sap mai. Oh, fantàstic! Ets molt espavilat. I ara porta'ns davant del castell. Va, seguiu-me. Jerónimo, com saps que diu la veritat? Per la mirada. Per la mirada? Sí, hi ha alguna cosa en la seva mirada que em fa creure que ens diu la veritat. Vull que em descobreixi, haig de saber fingir. Si els meus ulls em delaten, puc perdre un gran amic. Per què amaga la cara que intenta simular? Hi ha alguna cosa en els seus ulls que ensenya el que vol amagar. Més enllà dels sentiments, més lluny dels pensaments, hi ha un raig de llum que et mira de veritat. I sempre et fa costat. Més enllà dels sentiments, més lluny dels pensaments, més enllà del que et pugui explicar, hi ha sempre l'amistat. Vagi on vagi, el miraré i amb ell sempre estaré. M'ha mirat i d'una cosa estic segur, que no estaré. Que no estarà. I ens queda l'amistat. La portalada del castell de cristall. Oh! Uau! Fantàstic! Gràcies per portar-nos davant del castell. Sabia que no ens fallaries. No tot és el que sembla, ni ens hem de deixar dur per les aparences. Perdoneu, us hem jutjat malament. Realment, aquest castell és tot de cristall. En aquest castell només hi pot viure la reina de les fades. Cor fort! Creia que no et tornaríem a veure! Que content estic de tornar-te a trobar, amic meu! I jo! Jo també. Cor fort! T'he trobat tant a faltar, estava convençuda... Que no ens veuríem més, oi? Quan em vaig quedar sepultat sota la neu, jo també em vaig pensar que era la fi. Tot era fosc i s'hi va instal·lar un silenci sepulcral.
Però aleshores vaig començar a pensar en tots vosaltres, en els meus amics. I em vaig posar a excavar en el gel amb totes les meves forces fins que em vaig sortir. Vosaltres, els meus amics, em vàreu donar la força necessària per no morir congelat. Us he trobat gràcies al màgic salconduit que portes tu, Jerónimo, i els teus amics a la mà. El salconduit! Mireu-vos les mans! Vosaltres també el teniu! Ens heu ajudat a recuperar el cor fort! Visca el cor fort! Visca! Pústola, aquí tens el que volies, però has de saber que qui no té amics per compartir les coses no té res. L'amistat és un tresor que supera qualsevol altra cosa. Xxxt! Silenci! Sentiu també aquesta música? És molt bonica. Sí, és preciosa. Mireu! És Flor Diana! Oh! Ara us toca a vos, cavaller. Només el petó del cavaller sense màcula i sense temença podrà desvetllar la reina. Però si jo no sóc un cavaller! Au, vinga, no sou el Modest, ara. Que no sóc un cavaller! Les coses es fan a fons o no es fan. No sóc un cavaller i no heu de donar-me les gràcies per res. El que he fet, ho he fet sense esperar res a canvi. Justament això demostra que vos sou un cavaller. Majestat, sempre m'he considerat un ratolí bastant caguetes, la veritat. Però després d'aquest viatge he après que en por no es va enlloc. La fantasia et permet veure la realitat amb uns ulls diferents i trobar allò que els altres no saben veure. Parla dels teus somnis i dels teus ideals amb les persones que més estimes. Descobriràs que plegats podreu realitzar somnis bonics. I si algun dia vull tornar al regne de la fantasia, què haig de fer? Només cal aclucar els ulls. Fantasia, aquesta és la clau. Amb harmonia, aquest és el secret. Si fantasies, no et calen els exèrcits, ni roses amb espines, ni els mals pensaments. I fes que cada dia sigui un arc de Sant Martí. Pústola! Anil i violeta. Fantasia, fantasia, aquesta és la clau. Amb harmonia, aquest és el secret. I tracta els altres com tu voldries ser. Si fantasia, no hi ha res impossible, ni res que pugui vèncer.
Moltíssimes gràcies, noble cavaller, sense màcula i sense temença. Ara ha arribat l'hora que torneu al món de la realitat. No pots marxar sense la teva capseta. Cuida-la, és el teu talismà. Senyor, sense vos no hagués sabut el que és la força de l'amistat. Gràcies. Ho recordaré sempre. Corfort, ets un gran amic. I vos també. Tornaré al castell dels meus avantpassats, però ja no et sentiré sol, perquè tinc amics de debò. Gràcies, cavaller. Alice. Jerónimo, vull que sàpigues que vagis on vagis i estiguis on estiguis, doncs... No estaré mai sol. No. Marxeu, abans que em penedeixi de deixar-vos marxar. Escriva, ja estàs a punt per escriure el teu llibre. Oh, ai, pobre de mi. No escriuré cap llibre, jo. Només sóc un gripau xerraire, amb moltes pretensions, però poc talent. Us ho prego, narreu vos la nostra gran aventura, si us plau. Entesos, ja l'escriuré jo. Però has de saber que el teu nom apareixerà a la primera pàgina, perquè sense tu no l'hauria pogut escriure mai. No. Majestat. Bon viatge, cavaller. Ho recordaré sempre, sempre. El bé sempre triomfarà. El bé sempre triomfarà. Què m'ha passat? Què hi faig aquí, terra? Oh, que fosc està tot! Ai. Oh, la capseta de música! Però no hi ha el pergamí, ni la clau. Oh, però si són les 7 tocades, hauria d'anar a treballar. No, abans he de fer una cosa molt més important. He d'escriure un llibre que narri aquesta fantàstica aventura. Estimats amics rosegadors, em dic Stilton, Jerónimo Stilton. Us vull explicar una història fantàstica. Tot va començar així, ben bé així. Recorda que l'inicia qualsevol història. És la porta de la fantasia. Porta de la fantasia. I parla del teu somni sense cap vergonya. Vola ben alt, vola ben alt, vola ben alt. Mostra allò que només tu no saps veure.
l'obscuritat a flors. Criatures dolentes, malvades, fastigoses, dolentes, salvatges. Ole! Salvatges! Companyia, companyia, som una companyia. La companyia de la fantasia. Companyia, som una companyia. La companyia de la fantasia.
passa? Tens de picar-li? Tornar a trepitjar fusta després de tant i tant temps, però sobretot és un plaer recuperar tot l'equip que fa possible això, tècnics, maquilladores, perruqueria, pastreria, maquilleria... És un plaer també comptar amb tota aquesta gent per fi que es tenim damunt de l'escenari. En nom de tota la família de la Lírica Sant Andreu, volem agrair a vosaltres perquè un dia vau pensar a venir-nos a veure i amb aquest gest ens heu donat suport apostant per consumir cultura segura i de proximitat d'aquí del nostre poble. Mireu, aquests dies són molt emocionants per nosaltres. La Lírica Sant Andreu porta gairebé un any sense trepitjar l'escenari, com ben bé ha dit el Toni, i per això us volem agrair l'acollida i el suport que doneu a la cultura, aquesta cultura tan malmesa i alhora tan necessària. I una cosa que crec que és molt important i que no hem de deixar de tenir en compte, que l'ànima també s'ha d'alimentar. Papa.
No hi ha res com estar a casa. Oh, hauré de buscar on són les espelmes. Ai, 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 ai. El meu cor està trist dins un cos adormit sobre un llit de cristall per culpa de l'encanteri de la bruixa. Podeu salvar-me d'aquest mal son? Vos sou la meva única salvació. Siguis on siguis, et demano que vinguis a alliberar-me el més aviat possible. Ja baixem. I tornar a ser-hi, ja el veuré i el sentiré. Però ara m'està parlant. Però si parlo jo, és qui ha acabat de parlar. Llavors... És igual. No hi és, no el sento, no ho veig i punto. Bueno, pues molt bé. Pues adiós. Molt bé, no. I adiós, és la meva esposa, la reina titular. Estimadíssim cavaller, sou valent de debò. Permeteu-me que us faci un petó a la punta dels bigotis. Cavaller, gràcies al cel! Doncs benvingut a la companyia! Nosaltres ja som cinc! Sí! Sí! Companyia, som una companyia, la companyia de la fantasia. És per un i per a tots. El nostre codi d'honor, ajudant-nos, protegint-nos, sempre i en qualsevol lloc, auxiliant-nos, assistint-nos, és la nostra regla.
Fera Blanca va venir i el seu castell va convertir en un taüt gèlid i trist. Fill d'una gran estirp reial, hereu del regne dels gegants, el més petit dels seus germans, de tot